Maria filla, la mare se'n va a treballar. Ja està a punt. Com que qui és la mare? Jo, què vols dir? Jo què sé, les mares sempre parleu en tercera persona quan teniu un fill, jo què sé, què m'expliques? Bé, doncs això, tu et quedes aquí perquè les escoles estan tancades, ja vindran els avis d'Hostalric. Ai, no, calla, Hostalric no, que estan incomunicats. Bé, doncs els de Massanes. Ai, no, calla, Massanes tampoc. Ostres, i la cangura és de Malgrat de Mar i ha de venir amb tren. Bueno, doncs, Maria, ha arribat el dia que et quedes sola a casa, mira. La vida és dura, s'ha de fer callo. Anic, ja que tinguis 4 anys, ja amb 4 anys ja estava darrere el taulell venint sabates. Sí, funciona molt això de jo a la teva edat. Jo amb 15 anys tenia 4 fills, estava embarassada al 5è, treballava en una fàbrica i tenia l'hipoteca pagada i tenia el taüt pagat també, sí. Sí, home, si em descuido, el primer fill és més gran que jo. Abans feia tot ràpid, així, pim-pam. Sí, sí. Bé, doncs això, sí que... Sí, home, no hi pots anar perquè hi ha el temporal Glòria. Sí, jo sí que puc anar a treballar. Sí, es veu que el sistema és així. Es veu que el temporal, quan veu un transport escolar, rebenta ponts i tot, però quan hi ha doncs, un adult que se'n va a treballar tranquil·lament, es para un moment, deixa que passi i després ja fa tot el que li dóna la gana. Si no, sempre podem fer servir el nostre superpoder com a adult, que és doncs, separar les aigües, com Moisès. És que jo no sé on el tinc, aquest superpoder, però suposo que el no tenir butxaques al nou fred, doncs, bueno, què hi farem? Com que no ho entens? Bueno, hi ha moltes coses que no s'entenen, Maria. Tu entens per què els caçadors van vestits de camuflatge perquè no se les vegi, però amb armilla reflectant perquè sí que se'ls vegi? Jo tampoc, però és que la vida és així. Va, desitjo sort. Adéu.